cuándo, habrán, cuándo se podrán celebrar las fallas también en municipios que las celebran. ¿Cuál es su opinión al respecto? Sí, mira, es, eh, escoltava mira, escoltaba al, alcalde de Valencia, Joan Ribó, y yo creo que lo que no la solución es, es parlar, parlar i y Mira, hoy este matí eh, hem vingut, eh en en vespres de falles, eh, en vespres de... de, de bueno, no, de Sant Josep, no però, però, ja estaríem sí. celebrant, ja estaríem els es carrers ples de llum i color i, i de les nostres bandes de música i este matí, per exemple, hem, hem visitat la, la, la Cavaller i, uh -huh. i, i, i no enteníem la situació. O sigui, no no s'entén, insistís insistisc una altra vegada, com se pot anar al teatre, se pot anar a, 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 a manifestar-te i, i no se pot disparar un, un castell o una mascletà. És que realment, eh, a lo millor, eh, n'hi ha que acotar i n'hi ha que, que protocolitzar, però eh, no fa molt, per exemple, eh, encara estem, eh, que a partir de les 10 de la no se pot ir al carrer, i a lo millor eh, serien aquestes hores quan sí que se podria disparar, que al final és un, un espectacle que jo, que jo crec que ens agrada tots vore, i que serviria un poc també per animar a la gent. Mm -hmm. Què eh, decía en concreto, des de Caballer, me decía que hoy ha estado con ellos... Sí, eh, més atenéis, i sobretot, eh, això seria una forma d'ajudar-los, sí. no, no és així dir que vulguem ajudar-los, és, és prendre decisions i és ajudar. M'està també en es, en els en ceders, hem estat també en, eh, visitant el Museu de, de la Seda, eh, el Montfaller, les bandes de música... Eh, les falles no és sols eh, la festa. Al voltant de les, de les falles eh, n'hi ha un sector econòmic molt potent. Eh, ha, no n'hi ha que oblidar que les, que les falles són patrimoni de la humanitat i, per tant, l'administració té l'obligació, eh, repetit, de conservarles i, i de cuidar de cuidarles. Al final no és un monument, no és, no és patrimoni material, però en aquest cas també és, és patrimoni i i, i l'administració de fer per, per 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 ajudar i per poder eh, solucionar el el problema.